L'equip de govern defensa el canvi, però l'oposició no hi està d'acord. L'alcalde ha dit que si vota més del 50% dels electors, el resultat serà vinculant. Diumenge, els habitants de Sant Julià de Vilatorta, a Osona, escolliran en referèndum si volen o no canviar la ubicació de l'Ajuntament. Una vuitantena de veïns va proposar al ple fa uns mesos que fos el poble qui prengués la decisió. El consistori ho va acceptar. L'equip de govern, integrat pel grup Independents per Vilatorta, havia decidit el trasllat de l'Ajuntament perquè les oficines s'havien quedat petites. L'edifici actual, que és del segle passat, necessitava reformes i s'havia previst ampliar-lo amb les dependències que tenen algunes entitats de Sant Julià a banda i banda de les oficines municipals. La recent rehabilitació del casal conegut com l'Arca de Noè per instal·lar-hi els consultoris dels metges va oferir l'opció d'aprofitar les plantes superiors de l'edifici com a nou ajuntament. L'adequació costaria 24 milions de pessetes i es deixaria l'antic edifici de l'Ajuntament per a les entitats del poble. Aquest edifici quedarà com està. L'arreglarem una mica perquè puguin vindre aquests senyors, amb pocs diners, perquè potser s'ha tirar una paret i prou, i en canvi allà, amb els diners que tenim, podem fer un ajuntament molt digne, digníssim. La gent que vindrà podrà entrar-hi perfectament, i una altra cosa molt important que ningú pensa és que els empleats, si treballen a gust, si estan bé, si estan amplis, doncs també el poble surt guanyant. L'oposició no hi està d'acord i al·lega que amb només 17 milions de pessetes es poden reformar les actuals oficines municipals que són el nucli antic del poble, però hi ha altres raons. L'Ajuntament està situat en un lloc privilegiat, està en una plaça, on, com sempre, podem trobar molts ajuntaments. En canvi, si ja estaria l'Ajuntament a peu de carretera, l'espai del que podem disposar per fer l'Ajuntament, doncs creiem que és més que suficient per fer les dependències municipals. I tercera qüestió, doncs, perquè el mateix equip de govern des de sempre havia plantejat fer-lo aquí, o sigui, es havien fet tots els passos per fer l'Ajuntament aquí. Ha estat últimament, des del mes de novembre, que s'ha plantejat traslladar allà baix i al·ludeixen que s'estudien aquests diners. Per decidir entre una opció o l'altra s'ha cridat 1.525 veïns a les urnes diumenge. Malgrat que la legislació vigent diu que els resultats de les enquestes populars no són vinculants, l'alcalde de Sant Julià s'ha compromès a respectar la decisió del poble si supera el 50% de votants, no de vots.